La marea blava va tornar a mobilitzar-se. A primera hora del matí estaven citats a l'esplanada del camp d'esports alguns dels més de 500 seguidors que van acompanyar l'equip al nou estadi. Entre tots ells hi havia el convenciment en que l'equip seria capaç d'aconseguir un bon resultat i també una idea predominant. S'arriba a la recta final del campionat i toca estar al costat dels Didiáquez. Sí, no, a veure, està clar que aquest equip ara mateix està amb uns aires de confiança extrema i jo crec que és el moment de fer un munt de desplaçaments i més que mai apoyar l'equip. L'afició del Lleida a poc s'està animant, el Lleida està jugant molt bé, jo crec que l'afició a poc anirà al camp i realment si estem al play-off la gent com l'any passat i l'altre omplirà el camp. Sí, a mi em recorda molt el desplaçament a Badalona de l'any passat i m'ho vaig passar molt bé i espero que com l'any passat guanyem i contents cap a casa de nou. Bueno, l'any passat no hi vaig anar a Badalona, però confio que aquest any sigui un bon partit i gaudir i passar-m'ho bé. La marea blava es va deixar sentir al nou estadi. Des del primer fins a l'últim minut no van deixar d'animar l'equip i a més ho van fer amb un comportament modèlic. Van demostrar una vegada més ser una afició de primera. La llàstima és que no van poder tornar a Lleida amb una victòria. Els Didiáquez van tenir el domini de la pilota i van arribar a la porteria defensada per Reina, però ho van fer amb poc perill. La defensa del Nàstic es mostrava inexpugnable. Tant és així que els blaus no van poder fer ni una rematada entre els tres pals. Tampoc és que els locals fessin molts més mèrits ofensius. En van tenir prou amb un llançament de córner al minut 41, que Pablo Marí enviava al fons de la xarxa. En la segona meitat el Nàstic es va limitar a defensar el resultat, davant un Lleida que ho intentava sense encert. Sí, bueno, ha costado, pero me imagino que le habrá costado también al Nàstic. Creo que ha hecho el gol y la ocasión de Marcos que ha sido un saque de puerta del portero, ¿no? Bueno, ya sabíamos que era un partido seguramente igualado y bueno, pues, se ha decidido por un detalle. Yo creo que el equipo ha hecho un buen trabajo. Al final, victòria local. El liderat a 4 punts, però amb el consol que el gol average queda igualat.